Avui a l'entrevista de la primera columna ens acompanya Adam Tomàs, que és alcalde d'Amposta. Molt bon dia. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per vindre. Gràcies. Un dia en què la notícia, òbviament, és la detenció de l'expresident Carles Puigdemont per la policia italiana a petició del Tribunal Suprem espanyol. Com valora aquesta notícia? Bueno, la valoro dins de l'ambient que encara tenim de necessitat de recuperar recuperar-nos democràticament, que és un dels eixos que Esquerra Republicana està treballant i és la mostra que encara, sobretot la part judicial de l'estat espanyol, continua en aquest afany de venjança, perquè no perdonen que l'1 d'octubre, independentment que les imatges van ser esfereïdores, se va votar i la ciutadania va votar de forma massiva i això no s'ha perdonat i es continua perseguint des d'aquells àmbits que encara li queden segurament en aquella part més, si m'ho permets, més dretana i més de vessant antidemocràtica de l'Estat, que encara està a la part de la justícia, perquè el sistema judicial encara no s'ha renovat, malgrat sí que hi ha hagut una renovació del govern, però no és una novetat tampoc. Al final han aprofitat el filó. Jo crec que s'ha de desllorigar què és el que ha passat, perquè realment aquí entenc que el president Puigdemont va a l'Alguer perquè pensa o és conscient que l'euroordre està suspesa. Si és així, no s'entén que l'hagin detingut, i si no està suspesa és que algú ho ha enganyat, i per tant, o algú, no sé, m'estranyaria a mi també que no tingués una comunicació ferma que aquesta euroordre estava suspesa, el president Puigdemont. Per tant, s'haurà d'acabar d'aclarir què és el que ha passat aquí. Però independentment d'això, no deixa de formar part tampoc de l'atmosfera que dia al principi, que encara es manté. Ahir, per exemple, donava veu la notícia de que la Fiscalia demana la nul·litat del judici a Paco Gas, i penses, ostres, és una voluntat claríssima de persecució. Tenim companys que encara estan en processos judicials i pendents de a veure com acabaran, i per tant no deixa de ser una mostra que això encara continua. Estem a les voltes de l'1 d'octubre, per tant també se torna a revifar tot, i al final és això. Té una part que és que al final manté la flama viva, perquè té aquesta capacitat moltes vegades una part de l'estat espanyol o una part dels partits polítics de l'estat espanyol de ser capaços de mantenir i fer créixer la flama de l'independentisme moltes vegades més que nosaltres mateixos, que els partits independentistes, i aquí una vegada més s'ha ficat de relleu. Segurament ara tornarem altra vegada a revifar encara més el tema independentista, i més quan lo detenen, en aquest cas, perquè al final sembla que es busca l'escenari, lo detenen precisament en una trobada cultural en àmbit català a l'Alguer, a Itàlia, i que allà es troben, nosaltres tenim la regidora de Cultura, i me consta que moltes poblacions de les Terres de l'Ebre tenen regidors i regidores allí i de tots els països catalans. Ho apuntava ara, és una casualitat que sigui quan falten pocs dies per a l'1 d'octubre. També estàvem explicant que se convoquen actes per reivindicar la importància dels fets de l'1 d'octubre. És que al final acabes pensant que no passa res per casualitat en política, i que al final l'estat espanyol és allò de atado y bien atado, que sembla que tot ho tinguin controlat. No sé si és casualitat o no. Al final sí que és cert que la trobada de la cultura catalana, en aquest cas a l'Alguer, és quan és, i és a les voltes de l'1 d'octubre, i no sé quan el president decideix anar, però sí que sembla que no sigui fruit de l'atzar, sinó que realment és una cosa que s'ha buscat. President Puigdemont, que va quedar fora, òbviament, dels indults dels presos polítics, això ve a constatar que fa falta una llei d'amnistia? Clar, és evident. Hi ha gent que ha quedat fora dels indults, perquè els indults són per aquelles persones que van ser jutjades i han entrat a presó. Aquella gent que va marxar a l'exili, Marta Rovira, el president Puigdemont en aquest cas, són persones que no han estat jutjades i que per tant no poden gaudir de l'indult. Però és que a més la llei d'amnistia és absolutament necessària, perquè el que es va fer va ser una injustícia, i per tant com a injustícia això s'ha de solventar en una amnistia. Com queda la taula de diàleg en aquest escenari? Com quedarà la taula de diàleg, que ja va néixer una miqueta coixa, si sempre amb l'expressió? És possible el diàleg ara mateix, amb aquesta situació?
Bueno, precisament crec que ens hem de mostrar més forts perquè la voluntat d'aquest tipus d'accions també és desestabilitzar la taula de diàleg. No? Jo, inclús abans del referèndum, crec que ningú pot titllar els partits independentistes de no haver intentat dialogar amb l'estat espanyol, i ara, una vegada passats els fets de l'1 d'octubre i la magnitud d'algo que no ens esperàvem i que crec que ho hem reconegut sempre, que és quina va ser l'actuació, en aquest cas, de l'estat espanyol, Mariano Rajoy al capdavant, i el Partit Popular, i crec que ara toca més que mai tornar a provar el diàleg, que ningú pugui dir a nivell d'institucions europees i internacionals que nosaltres no ens hem assentat i que hem estat allí, i precisament jo crec que aquesta voluntat d'assentar-nos hasta allí i de ser capaços, malgrat les diferències que hi ha a vegades, d'estar allí, no? Assentats en l'estat espanyol, en el govern espanyol, precisament crec que el que fa és que hi haguin actituds d'aquest tipus, no? De que continuï la repressió, de que continuï la fiscalia demanant nul·litat de judicis que en els quals s'han absolt a càrrecs polítics, en aquest cas d'Esquerra Republicana, perquè al final el que busca la justícia espanyola, en aquest cas representada per aquests sectors, no? més anticatalanistes, precisament busca això, desestabilitzar. Per tant, crec que és el moment de mantenir-se més ferms. Ja tindrem moment, en tot cas, d'enfadar-nos si el diàleg no prospera. Però ara enfadar-nos per això, quan és algo que dubto molt que el govern espanyol hi estigui detrás d'aquestes maniobres, que crec que la justícia va més, en aquest cas, pel seu compte i manejada per a tres mans, jo crec que ara és el moment de mantenir-se ferm. L'Associació de Municipis per la Independència ha convocat concentracions avui a les 8 del vespre a les places dels ajuntaments del país. L'Ajuntament d'Amposta s'hi sumarà? Sí, i tant. I tant. Ja ens ha arribat el cartell i l'han fet córrer per les xarxes i, en tot cas, tornarem a altra vegada a estar allí. En el nostre cas tenim una assemblea a les 7 de la tarda amb la gent gran per un tema del casal cívic, però farem tot el possible perquè l'assemblea s'acabi a les 8 i pugui estar allí presents. Li volia preguntar per altres coses. Esta setmana s'ha tornat a trencar la barra del Trabucador després del temporal de mar. Com a membre també de la taula de Consens pel Delta, li pregunto què sabem del pla de protecció del Delta que havia de presentar el govern de l'Estat. Bueno, no en sabem res i a més ens trobem en allò que és l'Estat, que és una màquina molt anquilosada i que li costa molt que li fiquin coses a l'agenda. Però aquesta cosa, o sigui, el pla de protecció del Delta s'ha de ficar a l'agenda. Nosaltres no pararem de reunir-nos, de trobar-nos. Ahir vam tenir reunió en la taula de consens. La setmana que ve se faran accions per part de la taula de consens també i comunicacions, perquè no pot ser que es continuï parlant, no?, de quin ha de ser el model de protecció del Delta per part de l'Estat sense haver incorporat aquelles peticions que es fan des del territori, no? I això continua així, i no se mos fa cas, i l'aportació de sorres continua sent tímida, i jo crec, i sempre defensaré el mateix, ja, quan algunes veus que també existeixen a l'Estat, en aquest cas al Ministeri de Transició Ecològica, que el Delta és dinàmic i que moltes vegades diuen retranquegem, que és la mesura estrella, i jo sempre dic el mateix, deixar el Delta tot sol o que evolucioni de forma natural quan tot allò que l'afecta se deixa que evolucioni de forma natural, me semblaria correcte. Però quan la mà de l'home ha interferit precisament en aquesta evolució natural, ja sigui en les preses, ja sigui en la captació d'aigua, ja sigui en tot el que afecta a l'ocupació humana, per dir-ho d'alguna manera, al Delta, és evident que no podem deixar que la natura treballi, perquè no pot treballar, perquè l'hem afectat o bé riu amunt o bé en el propi desenvolupament econòmic del Delta. Per tant, hi hem d'actuar. No s'hi valen allò de dir deixem-ho, no, perquè el Mar Menor, per exemple, a què no deixaran que el Mar Menor evolucioni de forma natural, ara que han aparegut tonelades de peixos morts que s'asfixien i tal? No, actuaran. Han ficat 150 milions d'euros, si no m'equivoco. Demanem el mateix, demanem exactament el mateix, que es tingui la consideració que el Delta s'ha de salvar, i s'ha de salvar partint de la base de mantenir la morfologia actual, i continuarem insistint. Jo crec que la sort que tenim és que per primera vegada, i ara que has dit el de la taula de consens, els 7 municipis del Delta i en aquest cas les dues comunitats de regants, de la dreta i de l'esquerra, que tots i cadascun de nosaltres acabem tenint uns certs interessos particulars, hem sigut capaços d'ajuntar-nos en un document comú, que és el pla de protecció del Delta que ha sortit de la taula de consens, i defensar-lo.
no? I assumir que no, que a nivell temporal no és el mateix les actuacions que s'han de fer avui que les que s'han de fer d'aquí 10 anys, i que a nivell geogràfic no són les mateixes les actuacions que s'han de fer del Tebre que les que s'han de fer a la Ràpita. I per tant, com hem, nosaltres hem sigut capaços de trobar aquest consens, l'hem de defensar cap a espasa, i això és el que continuarem fent. A principis de mes van haver els aiguats del Montsià, sobretot van afectar el Canà, el de Cona i a la Ràpita. Amposta també havien tingut unes inundacions els dies abans i havien demanat a l'ACA que revisés els criteris d'inundabilitat i que si és possible fer mesures correctores, no?, de la inundabilitat en alguns punts d'Amposta. Nosaltres el que reclamem a l'ACA, ho dic perquè tenim este decret, no?, que es va fer d'inundabilitat que ens afecta, però que en canvi al final ens limita molt, però tampoc no soluciona els problemes que tenim reals d'inundabilitat, que no estan vinculats al riu, sinó que estan vinculats precisament a la falta primera d'estructures hidràuliques que ens ajudin a desaiguar, esta una, a la falta de manteniment i de neteja dels barrancs, que això és competència de l'ACA, i l'altra, en el cas particular d'Amposta, que això ho vam reclamar al president de la Generalitat, que ho faríem, és a dir, nosaltres ens hem trobat en l'ACA en un interlocutor proper i vàlid, i per tant, això sí que ho hem de dir, ens escolten, però ara damunt de la taula els hi fiquem la necessitat de desaiguar la ciutat. Nosaltres tenim una zona, que és la zona del pavelló, la zona esportiva, que allí fa cap tota l'aigua, inclús ens baixa aigua de la C12, i no podem desaiguar. I per què no podem desaiguar? Perquè tenim el canal que ens cruza la ciutat, un canal al qual no se ens deixa abocar l'aigua de pluvials, per tant, no és una infraestructura efectiva per desaiguar, que ens agradaria, i se solucionaria tot segurament, però no ho podem fer. I l'altra és que com no es pot desaiguar el canal, tota l'aigua fa cap en aquella zona que està el canal i la Nacional 340, com la Nacional 340 tampoc no té suficient sortida per a fer cap al riu quan hi ha aiguats, ens trobem que ens inundem. Per tant, nosaltres el que demanem és que se ens ajudi a fer això. Nosaltres a l'Estat, en aquest projecte que hi ha, que també reclamarem que s'execute ja del 2014, de millora dels accessos de la Nacional 340, ja vam presentar al·legacions que ens permetessin fer un calaix d'hormigó per desaiguar i ens van acceptar. I per tant, nosaltres ja fa temps que estem treballant en un pla de pluvials, estem treballant en cada obra que es fa, dir, mirem de ficar això perquè nosaltres tenim problemes de desaigüe, però és cert que necessitem tota l'ajuda per a poder-ho aconseguir, perquè si no, per molt que féssim i per molt que volguéssim que Amposta sigui una ciutat del segle XXI, doncs al final acabem quatre gotes i acabem inundant-nos. I ha millorat, perquè sí que és cert que ara ha de ploure molt perquè s'inundi Amposta, però a la part final no. A la part final, que et dic, de la zona esportiva, on està el pavelló de Fires, en molt poca aigua ens inundem. Per què no es pot abocar l'aigua pluvial al canal, que en part resoldria aquest problema? Bueno, no, hem xocat sempre en la comunitat de regants i en la Txè. És cert que jo no descartaria tornar-nos a sentar i demanar, no sé, potser demanar la interlocució precisament de l'ACA en aquest cas i intentar veure si la Txè... Perquè nosaltres al final el que diem en aquest tema és demaneu-nos com voleu que ho féssim. Nosaltres ja entenem que si el que voleu és que fiquéssim filtros d'arena o que fiquéssim... Vos ho demaneu i ho farem, però la negativa de no... Això és el que se mos fa molt complicat d'entendre. Tot i així, hi ha desaigües de pluvials que fan cap al canal. Jo crec que n'hi ha 7 o 8 que són històrics i que no es poden tocar perquè ja formen part d'una servitud, no? I al final el que han fet també alguna vegada és fer això, no? Dir, mira, no em deixes tirar aquí, doncs pontejo este i faig arribar este pluvial aquí i ho tiro en este desaigüe que ja és preexistent. Però tampoc no volem anar fent això. Nosaltres entenem que hi ha d'haver una certa comprensió per part de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, de la comunitat de regants, no? que Amposta se veu afectada per un canal que la cruza, que ens agrada que el cruza perquè quan passa aigua doncs és bonic, és un atractiu, però també ens agradaria que no ens limités a l'hora de desaiguar. També hem buscat alternatives i les tenim, el que passa és que són molt cares i és precisament el que li demanem a l'ACA. Tenim una sortida que tenim clara que ens ajudaria molt a evitar certes inundacions, que és passar un tubo pel carrer Sant Josep, fins al carrer Corsini, del carrer Corsini fins al riu, i que agafés tota l'aigua que baixa del Grau, per exemple, però clar, això val molts de diners i per tant necessitarem ajuda si ho hem de fer. Els diners han d'estar al carrer, sempre ho ha dit, que s'han de fer obres. Ara tenen 1,5 milions d'euros en obres de la via pública, si no m'equivoco. Quines obres estan en marxa?
Bueno, ara estem licitant, o hem acabat ja de licitar, perquè ja tenim, no l'hem adjudicat, però ja tenim l'empresa que se ho quedarà, que és la urbanització de l'Avinguda Generalitat al costat del Centre Cívic, que és una obra de 400.000 euros. Tenim en licitació 200.000 euros en camins, tenim en licitació 200.000 euros en clavegueres, tenim en licitació una part del puosc, si no està en licitació, s'estan redactant els plecs, que són 700 i pico mil euros, que és tot el que és tota una sèrie de carrers que passen a tenir prioritat invertida, tant el carrer del Grau com tots els carrers que pujant el Grau a la dreta, que fan cap al carrer Buenos Aires, que són unes puntes de carrers que bueno, són molt curtets i que vam pensar que la millor opció era fer-ho així. És un projecte que, a més, acabarem presentant als Next Generation. Aquest any no podem perquè no tenim un pla de mobilitat urbana sostenible aprovat en menys de 10 anys. El pla d'Amposta de mobilitat està aprovat des de, crec que el 2001 o el 2002, per tant fa molts d'anys. Per l'any que ve intentarem redactar-lo i aprovar-lo i d'aquesta manera, aquestes obres que fem enguany també se podran incorporar als Next Generation i sobretot també doncs, ja, camins, aceres, asfaltat, que també tenim asfaltat licitat. I ara la gent veurà, que és el que m'ha explicat, nosaltres hem aguantat molta pressió, tant ciutadana com política, de que els carrers s'aixecaven i no s'asfaltaven i sempre explicàvem el mateix, no? Estem canviant clavegueres, estem canviant aigua, estem canviant pluvials, estem desconnectant pluvials de les clavegueres perquè no ens passi allò que a molts de municipis els hi passava, que quan plou no? T'entra les aigües fecals a dins de les cases. I aquestes obres que no es veuen valen molts de diners, portem anys fent-les i ara queda la part final que és urbanitzar aceres i asfalt, però nosaltres ja sabem que quan això estigui fet aquell carrer ja no s'haurà de tocar mai més, d'acord? I això a la gent li hem de demanar paciència i ho fem. I ho fem, però moltes vegades no la trobem, no? O a vegades, per exemple, mentre no fem l'asfaltat definitiu, fiquem rebaixeig i queda que aquell carrer sembla que tingui el sarrampió, no? Tot ple de pedaços. I la gent a les xarxes socials, pues, ah, això és una xapussa. Bueno, sí, escolteu, és una xapussa ara, però tranquils, perquè hem de canviar l'aigua, perquè hem de canviar la claveguera i ja l'asfaltarem, tranquils, que en som conscients, que coneixem la ciutat i la realitat de la ciutat. I jo crec que la gent veurà des d'ara fins a final de legislatura, i potser no ho acabarem, perquè hi ha 7 milions i mig d'euros en inversions, més si n'arriben dels Next Generation, que ojalà n'arribin, jo crec que transformarem la ciutat. Quins altres projectes presentaran en aquests fons com a Ajuntament d'Amposta? Els Next Generation estem, ja sabeu que estan sortint i te surt avui i te dona 10 dies de termini per a presentar. Nosaltres la sort que tenim és que com tenim tants de projectes al calaix, la nostra idea és, en els que han obert ara, ara nosaltres hem presentat el barco este elèctric, no?, per navegar i ensenyar la façana fluvial, que està vinculat també a la recuperació de les cases del molí de Cercós, per continuar amb el projecte de recuperació del castell. Este és un projecte de 2,3 milions d'euros. Han presentat conjuntament en la Ràpita, Roquetes, Tortosa i Amposta, liderat per la Diputació de Tarragona, però impulsat pels municipis, el projecte de la recuperació de la Vall de Zafán, que arribaria fins a la Ràpita en aquesta primera fase, i això són 6,3 milions d'euros. Presentem als Next Generation de Comerç un projecte del voltant d'1.800.000 euros que ja teníem redactat, que és la segona fase del mercat, i l'incorporem perquè ha sortit els Next Generation de Comerç, incorporem això i a més incorporem tot el que és la recuperació d'una sèrie de carrers de la plaça del mercat i en català no sé com se diria, però en castellà és l'envelleciment, no?, de tot el que és la zona comercial, l'adoquinat del carrer Alcalde Palau entre el Sant Josep i la plaça del Mercat i del Palau Iquer entre la plaça del Mercat i el carrer Tarragona. Per tant, aquí fem tota aquesta millora i en un parell de setmanes mos han dit que sortiran els d'habitatge i aquí també tenim preparat millores al casc antic i sobretot l'adquisició de vivenda pública, que ja sabeu que és un projecte que estem treballant, que el tenim molt apamat i que en el moment que surtin els fons ho tenim molt fàcil per a presentar-ho. I hi ha una línia que no sabem si podrem accedir. Nosaltres tenim el projecte de millora de l'Ajuntament, que són al voltant de 3 milions d'euros, que el tenim fet des de fa un parell d'anys i fem els projectes pendents de si algun dia surt alguna subvenció, però per a la millora d'edificis públics ja sembla ser que hi haurà una línia, és molt possible que també presentéssim aquest projecte. Jo crec que al final mos n'anirem al voltant dels 10 milions d'euros que podem acabar presentant. No serà fàcil que mos donen perquè, per exemple, en turisme me consta que s'han presentat 150 milions d'euros i n'hi ha 60, no?, a Catalunya, per tant, serà complicat que mos puguen donar a tots.
i sobretot perquè la Generalitat prioritzarà aquells projectes que es presentin de forma conjunta, és a dir, d'àmbit territorial. Uh-huh. Jo crec que la major part de municipis han presentat projectes natros, però per exemple en el cas de turisme valoren molt que ho hagués fet de forma consensuada en altres municipis. No? Per tant, segurament té més números a nivell turístic d'entrar el projecte de la Vall de Zafán, no? Que recorre Baix Ebre i Montsià, dos comarques, que no pas aquells que presentem tots sols, però bueno, està allí, l'any que ve tornarà a haver una convocatòria i el següent ne tornarà a haver una altra, per tant nosaltres continuarem presentant tots aquests projectes a totes les convocatòries que sortiran. Jo apuntava també ara, hi haurà un pla de mobilitat sostenible, per tant. Hi haurà un pla de mobilitat sostenible que ja fa temps que... Hi havia un pla de mobilitat preparat per redactar, però és cert que jo crec que el que hem de parlar és de mobilitat sostenible, i més en posta ara han pintat un munt de carrils bici i estem... immersos en molts de carrils bici. Este era un dels projectes que ens motivava a també presentar, no? Perquè estem redactant i modificant i urbanitzant moltes zones a un banc carrils bicis i volíem presentar-lo, però ja et dic, no podrem, però bueno, aquest any que ve licitarem el projecte. Aquí me sobta, i és allò, abans parlàvem de les casualitats, quan te fiques a buscar per internet pla de mobilitat urbana sostenible, te'n dones compte que molts de municipis de l'estat espanyol els van licitar l'any passat i ja els tenen redactats. Per tant, algú sabia que els Next Generation de mobilitat, una de les condicions seria tenir un pla de mobilitat urbana sostenible. Bé, hi ha municipis que no ho sabien i n'hi ha que sí. Per tant, també penses, bueno, aquí potser hi ha hagut una mica d'informació privilegiada cap a alguns, però bueno, no passa res perquè el farem igual. Parlant de mobilitat, li vull preguntar per com està el projecte de la carretera del Poblenou. Bueno, hi ha novetats? El projecte de la carretera del Poblenou, ja sabeu que quan jo vaig deixar la Diputació per a passar a ser director territorial, s'havia adjudicat la redacció del projecte, en aquests moments s'està redactant el projecte, encara no està el pla zonal aprovat, me consta, ara és el diputat Miquel Subirats, però que abans de final d'any hauria d'estar el pla zonal aprovat, no? Per a poder fer també la transferència de la carretera a la Diputació, per tant, va fent. Jo ara diré algo, jo últimament faig programes, els programes de ràdio, quan me pregunten algo sempre dono dues respostes, la políticament correcta i la políticament incorrecta. Ara ve la incorrecta. Ara ve la políticament incorrecta, que és aquella que, per la qual després a les xarxes pues, tot també pegarà galtades, però jo crec que hem de ser valents i ho hem de dir. La carretera necessita millores, i les necessita, i això és indiscutible. Si no, no s'estiria fent el projecte i no s'estiria plantejant que aquesta carretera passés a ser una carretera més ampla i més segura. Per tant, ho necessita. Però avui en dia és un camí, i és un camí al qual se pot anar a 50, a 60. Els accidents que estan llevant, en algun cas, veus claríssimament que se superen aquestes velocitats, i nosaltres teníem dades de la Diputació que vaig demanar que es fiqués un aforador i que es mirés a quina velocitat anaven els vehicles, i més del 50% dels vehicles que passen per aquella carretera, més del 50%, van per damunt de la velocitat permesa. Per tant, la carretera s'ha de millorar, sí. Però hem de ser conscients que els conductors també a vegades cometem irregularitats i hi ha accidents. I quan tu corres en una carretera que a més no té les condicions per a córrer, doncs poden passar accidents. Per tant, tots hem de fer la nostra feina. Nosaltres, la nostra, que és tirar endavant una carretera segura, està el trabucador, de la ràpida al trabucador, però la ciutadania també tenim, i m'incloc a mi, tenim que ser conscients de que quan anéssim per aquesta carretera té les condicions que té, i per tant hem d'anar a una velocitat determinada. I després, en algun accident que hi ha hagut de camions, no? L'altre dia es va colar un camió d'Infosa que es va equivocar i va fer cap allà i al final va cap a Bocat, perquè els camions d'Infosa no passen per allí, han de passar per Baladres i anar per la carretera d'Eucaliptus, i este camió se va equivocar. Per tant, aquí també va haver una situació una mica extraordinària. Molt bé, ara ho apuntava també, nou director territorial d'empresa, que suposa aquesta nova responsabilitat, com l'està compaginant amb la tasca de, amb les feines d'alcalde? Bueno, de la mateixa manera que compaginava quan era vicepresident a la Diputació i portava el Servei d'Atenció al Territori, per tant passo de fer una cosa, la deixo, i n'agafo una altra. És cert que la feina que representa ser director territorial he pogut constatar que és més, però bueno, també és cert que això m'ha representat tenir menys temps familiar, no? Ara ho explicava en uns companys, i si alguna cosa hem notat a casa, no? És que en tres setmanes em sembla que he anat a dinar dos dies, quan portava una dinàmica de que anava a dinar, perquè jo no concilio, però intento compaginar la vida familiar, no?
intento anar jo a buscar les filles al col·legi a la 1:30, perquè quan arribi la meva dona doncs, poguéssim dinar tots junts. Doncs, bueno, això, des que soc director territorial, no ho puc fer, però és una decisió que vam prendre de forma consensuada a nivell familiar, que, i que ja sabíem que arribaria, i que era algo que me motivava molt ser retornar a la Generalitat. Ja sabeu que jo surto políticament de la Generalitat de Catalunya en, com a director territorial en aquell moment d'Acció Social i Ciutadania, l'any 2007, i era algo que bueno, sapiguent que Albert Salvador havia de ser el delegat del govern, sapiguent que s'havia unificat Empresa i Treball, i sapiguent que Torrent era el conseller, la veritat és que és algo que em va motivar molt, i més perquè treballar en temes de treball i empresa a Terres de l'Ebre, jo crec que me motiva. Jo he estat 4 anys, vaig portar polítiques d'ocupació a l'Ajuntament d'Amposta i empresa, crec que m'ho han sortit molt bé, les dades que tenim són extraordinàries a nivell de creixement. L'altre dia, per exemple, miràvem, en un sol programa Amposta del 2017 al 2020, han passat d'atorgar 50.000 euros de subvencions a empreses a atorgar-ne 500.000. Per tant, hi ha un cert bagatge que també crec que puc aprofitar per portar a Terres de l'Ebre, no?, un cert dinamisme, i la prova la tindrem en breu, que se veuran doncs, certes implantacions a les Terres de l'Ebre, fruit precisament del treball de la Generalitat al territori, no?, conjuntament en l'Incasol, per ficar a disposició d'aquestes empreses que es volen implantar aquí al territori sòl industrial a un preu assequible, i això acabarà fent que el territori se'n vegi beneficiat, i bueno, motivat totalment, la veritat. Molt bé, en parlarem un altre dia de la seva feina com a director territorial. Moltes gràcies a en Tomàs, alcalde d'Amposta, per vindre avui a la primera columna i fins la propera. Que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Bon dia.